Busca una postura còmoda. Pots seure amb les cames creuades, pots seure sobre un bloc, sobre un coixí, pots apoyar-te a la paret o pots fer la meditació estirat també, com necessitis. Busca aquesta postura en la que estiguis còmode i tanca els ulls. Amb els ulls tancats, simplement observa la teva respiració. Sent com flueix la teva respiració natural, inhalant i exhalant a través del nas. Fixa't en com entra i surt l'aire suaument a través de les teves fosses nasals. Observa on sents la respiració en el teu cos. Fixa't en el moviment de la panxa. Com s'eleva el pit. Observa com es va relaxant el teu cos. Porta la mirada interna a l'entrecella. I des d'aquí visualitza un gran arbre davant teu. Observa la seva majestuositat i sent la seva energia. Converteix-te en aquest arbre. Visualitza el tronc d'aquest arbre. Un tronc fort, robust i estable. I sent com des de la base de l'arbre, com des de la base de la teva columna, creixen unes arrels que van endinsant-se en la terra. S'endinsen cada cop més, travessen capes i capes de l'escorça terrestre, fins a arribar a un riu subterrani, un rierol d'aigua cristal·lina, fresca i neta. I aquí banyes les teves arrels en l'aigua. Sents com l'aigua s'endú els sentiments i emocions negatives, com s'emporta la por, la frustració, la tristesa, la ràbia. Sents com les limitacions i els bloquejos es dilueixen en l'aigua i la corrent se'ls emporta. Enfonsa les arrels en l'aigua i la terra humida i sent com l'arbre es nutreix. S'alimenta de la terra, dels minerals, de l'aigua. I sent com els nutrients van pujant per les arrels.
pujant amunt fins a arribar al tronc. Sent com recorre el teu cos i sent com el tronc creix. Com a poc van naixent branques i més branques que et van expandint. Sent com broten les fulles, com s'obren les flors. Visualitza com l'arbre es fa cada vegada més gran, com les branques s'obren pas cap al cel i sents l'escalfor de la llum del sol entre les fulles. Sent la connexió des de les arrels que et sostenen fins les puntetes de les fulles de l'arbre. Sent l'energia de la terra i de l'aire. Observa dins teu la connexió amb la naturalesa. I observa com pots sentir la seva energia inesgotable que també pertany a tu. Integra aquestes sensacions. Inhala i exhala profundament. Ves tornant la consciència al teu cos. Retorna al moviment de la teva respiració.